El Lleida Esportiu acomiada aquest diumenge la Lliga a l'estadi rebent la visita del segon classificat, l'Oriola. Els d'Emili Vicente volen donar una darrera alegria a l'afició i acabar el mes amb un possible a la taula. L'entrenador de la Seu segueix sense revelar si seguirà o no un any més al camp d'esports. El partit amb l'Oriola d'aquest diumenge posarà el punt final a la Lliga, però suposarà també ja el tret de sortida definitiu a la planificació de la propera temporada. I el primer aspecte a resoldre serà el de saber qui entrenarà el Lleida. Emili Vicente és el candidat número 1. Té sobre la taula l'oferta de renovació del club i ara ha de donar una resposta consensuada amb el seu equip de treball. I espera fer-ho immediatament, tan bon punt acabi la Lliga. Ens hi posarem i no ho demorarem, evidentment. No sé si la setmana que ve o... Esperem que si tot va normalment, amb normalitat, si el que no farem és allargar decisions que són importants pel club, tot i que altres vegades s'ha fet més a última hora, però aquest any que es pot fer en temps, que el club pugui treballar en temps. El Lleida, per segon any consecutiu, acabarà la temporada fregant el play-off d'ascens després d'haver-lo tingut a les mans a la recta final. Malgrat tot, Emili recorda que mai ho va veure fàcil i que en cap cas no fer-lo ha suposat una decepció. Els he dit als jugadors que s'havien de sentir també guanyadors perquè no havien fet tot el que havien pogut, i quan ho dones tot, quan intentes guanyar els partits, crees ocasions i tens una actitud valenta i les coses no acaben sortint o el rival en un moment del partit té més encert que tu, doncs ho hem d'assumir i pensar que el que han fet també té valor. La classificació per disputar la Copa és un dels al·licients del partit d'aquest diumenge contra l'Oriola. Aparentment no hi ha gran cosa més en joc, però al vestidor s'espera amb ganes el maig. Per mi és un partit molt important i crec que els jugadors també ho viuen així, perquè són 3 llocs que en juguem. No és el mateix acabar 6è que acabar 8è, no és el mateix. Sempre han de tenir l'esperit competitiu i aquest equip el té. No cal insistir massa perquè juguin a tope, perquè primera sortir en aquest camp, representar el Lleida davant de la gent que vingui, ja t'obliga al màxim, i ells ho saben, sabem que som uns privilegiats d'estar jugant aquí i no podem anar mai al 90%, hem d'anar al 100%. El porter Alberto Montero té un esquinç al genoll i el seu lloc a la convocatòria l'ocuparà el juvenil Raúl Palau. També serà en baixa per lesió Imaz i Sobregrau. Pau Bosch, per la seva part, està sancionat.